bé, doncs bona tarda a tots els que ens estigueu escoltant. Aquesta conversa que farem ara, d'aquí uns instants, sorgeix d'un debat que vam tenir en el marc del curs online No renuncis a la teva vocació militar per culpa d'Espanya. A les lliçons que vam fer, de seguida ja crec que va ser la primera lliçó, a la part de debat, ja va sortir aquesta idea. Com és que no ens plantegem una política de defensa d'àmbit, és a dir, més enllà del Principat, que abasti tota la nació, incloent-hi el País Valencià i les Illes. Per això, avui tenim aquí el Pol Moles i l'Anna Tarrés. L'Anna Tarrés és historiadora i ha estat alumna del curs No renuncis a la teva vocació militar per culpa d'Espanya, i de fet va sortir d'aquí la seva idea, perquè va ser tu, Anna, que vas plantejar com és que no ho fem. És molt important perquè si no estem perdent potencial a nivell aeri, a nivell marítim, etc. Per tant, és important pensar-ho, perquè si no, quan sigui el moment de plantejar-nos, ara mateix sabem que tot el tema de la independència és difícil en el marc en què estem, però va per llarg, exacte, però si no ho comencem a pensar ara i ho pensem bé, sortint dels marcs autonòmics, després és quan arriba el moment i no tenim les coses preparades, les coses bàsiques preparades. I després tenim també el Pol Moles, que és president de la Societat d'Estudis Militars, i que ell hi posarà la part més, diguem, tècnica de dades, estadística, perquè és una mica la base perquè es vegi com podem pensar realment aquest marc, que és una cosa que és molt necessària, com veurem ara, perquè l'Anna ens hi posarà la visió més històrica i més per què a vegades hem perdut guerres o les hem guanyat. Ha tingut molt a veure amb el paper que hi han tingut les illes. Per tant, comencem. Jo crec que les vostres visions són complementàries. Per què interessa una política de defensa que inclogui tota la nació? Jo crec que l'Anna primer. Anna, vinga. Jo, si voleu, sí. A veure, jo quan penso en el sentit aquest de la defensa de tot Catalunya, crec que hi ha 4 qüestions bàsiques que ens poden ajudar a no perdre'ns i a no limitar-nos amb administracions que no ens són pròpies. Una és agafar i tenir clar què és la nació catalana, què és. Després, la segona és el territori català, quin és, i per tant, una mica lligat una cosa amb l'altra, però per anar entrant en coses més geogràfiques, diguéssim. I després, el punt 3 i el 4, diguéssim, un és molt històric, que seria quins són els punts febles i els punts forts en el cas d'un atac o invasió, i després, mirant-ho històricament, coses que han passat, i després, en el punt 4, ja llavors anar a veure models i solucions històrics, originals nostres, i també per abordar la defensa de tot el poble català, i llavors també, això ja aquí entra més en Pol, que seria trobar el model actualitzat i actual que pogués tenir tot això. Com a mínim per començar, no? Llavors, perquè, clar, és una cosa... Clar, per començar a pensar en aquest sentit. Exacte. Clar, 4 punts d'això, una mica per entendre per què no ens hem de limitar, per entendre exactament què és el que s'ha de defensar, perquè, clar, si no hi pensem des d'aquesta perspectiva, llavors perdem potencial tant humà com militar, com de tota mena. Llavors, la nació catalana, igual que en general podríem dir totes les nacions, és tota la gent que parla la llengua catalana. I, per tant, a partir d'aquí hi ha un territori històric, no? Clar, la nació no és igual a estat, encara que hi hagi alguns estats que ho puguin arribar a ser, la majoria no és així. La majoria o bé són estats on hi ha moltes nacions o bé hi ha nacions que tenen diversos estats. I això n'hem parlat altres vegades, ara no vindria al cas, però esclar, la nació no és una cosa inconscient que et ve donada per allà on te neixes, per la teva llengua materna, etc. I en canvi l'estat és una cosa totalment d'uns territoris definits internacionalment, etc. Llavors, és un constructe, anem a veure el territori, una cosa política i estructural econòmica que està, diguéssim, construïda per la gent, no és una cosa inconscient. L'estat és una cosa totalment conscient i la nació no ho és. Llavors nosaltres necessitem saber
aquesta nació catalana, si ens la mirem històricament i com que som sedentaris territorialment, quin espai ocupa, no?, per poder defensar-lo, aquest espai. Doncs sabem tots que la nació catalana està dividida en l'estat espanyol, diguéssim, l'estat francès, la comarca estat d'Andorra i encara podríem afegir-hi, tot i que és més polèmic, oi, la ciutat de l'Alguer, que està en territori actualment de l'estat italià, que és l'illa de Sardenya. Llavors, aquesta nació, què ens la trobem? Ens la trobem en aquests moments repartida i, per tant, és difícil a vegades que la gent sigui conscient d'això. I, per tant, a partir d'aquí, la llengua és una cosa estructural, és infraestructura i és superestructura, ho lliga tot. Sí, lliga tant la part conscient com la inconscient i, per tant, és la cosa que és l'essència el que ens fa veure-ho, no? On s'ha parlat històricament això? Ho sabem, no? De Salses a Guardamar, de Fraga a l'Alguer. Són llocs que, poc o molt, es conserva a tot arreu la llengua. Hi ha llocs que cada cop és més difícil de trobar-ho, però hi ha gent i, evidentment, com que hi ha l'apartat territorial i històric, perquè això que dèiem, no som un poble nòmada, doncs llavors és molt fàcil de trobar en documents, etc., tot de referències a aquest territori. I que, a més, històricament això va molt enrere, no? Vull dir, l'imperi medieval català forma una unitat amb diversos components que tenen la seva... però que tot forma i que per això es parla encara català a l'Alguer, etc. Exacte, molt bé. A més, volia dir, no? Tenim també un altre avantatge, que és això que dèiem, aquests estats medievals sota un sol rei, que a més era el casal de Barcelona i per tant eren catalans. Aquests reis també eren de la mateixa nació, no era un rei de fora que ens governava, sinó era un rei del casal de Barcelona que governava tots aquests. Exacte. Sí, punts febles i punts forts en cas d'atacs, invasions, coses d'aquesta mena, no? Tenim la part de... podem anar a veure tipus d'atacs o invasions antics, no? Coses que són ara més difícils, com poden ser les ràtzies terrestres des del sud de la península, quan hi havia l'imperi islàmic o les taifes, que ja eren regnes feudals, però musulmans, no? Aquest tipus d'atacs són difícils que hi siguin, perquè eren atacs de cavall molt ràpids per entrar, robar i tornar-se'n. Quan això Catalunya s'estabilitza i, per tant, ja s'està creant aquest estat medieval que dèiem, tot això ja, diguéssim, queda més. Després tenim els atacs de pirateria a la costa. En aquest cas, això sí que, diguéssim, actualment més o menys s'ha reduït, però es pot tenir en compte en el sentit de penetracions en els espais marítims. Nosaltres tot això ho podem controlar si tenim un mínim de marina que controli les costes. Després, un cop tenim problemes, trastàmeres, etc., que van més violentament contra el nord d'Àfrica, perquè estan acabant de muntar tot l'imperi per la Mediterrània, aquí, si ho veiem, és molt fàcil atacar la costa catalana si no hi ha una bona marina que estigui defensant, no? Aleshores tenim amb torres, però muralla, i per tant això dificulta, per exemple, tota la recuperació econòmica i comercial de Barcelona. I només algunes zones de València que es protegeixen seran les zones que encara durant el Renaixement podran tenir certa preeminència en les rutes comercials. És a dir, clar, perquè la marina i rutes comercials, clar, va molt lligat. Clar, va junt. S'han de protegir les rutes comercials d'alguna manera. Exacte. Actualment potser es pot fer amb coses aèries, però, vaja, una mínima marina l'has de tenir en aquest sentit. Per tant, llavors tenim intents d'invasió directament amb exèrcits. Això ja ens en anem als atacs, per exemple, del regne franc amb Felip l'Ardit o amb la guerra entre els dos Peres, amb Pere el Cerimoniós i Pere el Cruel. Què passa? Dos moments molt diferents. Amb un hi ha la gran expansió per Sicília i tot això, per tant tenim en Pere el Gran, amb en Roger de Llúria controlant tot el que és la Mediterrània occidental, amb Gènova pel mig, però no pas massa potent en aquell moment, sinó més aviat això,
el regne franc que intenta coses. Mhm. Per tant, què passa aquí? Hi ha una invasió per terra, com que la nació és prou conscient, fins i tot, malgrat a Jaume II de Mallorca provocar aquestes traïcions en la zona de Montpeller i deixar entrar a l'exèrcit francès, tant a Salses com a Perpinyà, com després a l'Empordà i finalment a Girona, van aturant l'exèrcit aquest i enfrontant-s'hi. Per tant, aquí hi ha tota la cosa terrestre que si anem tots junts, com diuen Sol de Vila, és molt difícil penetrar, diguéssim, amb un exèrcit a dins de Catalunya. Clar. Què passa? A Sicília arriba la Marina, que talla tota la provisió de menjar a l'exèrcit francès, per tant, combinació, oi, de les dues coses. En canvi, què passa amb la Guerra dels Dos Peres? Amb la Guerra dels Dos Peres, la Marina catalana ja estava de baixada una mica, malgrat que encara hi havia Atenes i Neopàtria, més o menys a sota el rei Pere el Cerimoniós. Pere Cerimoniós es troba a finals de l'edat mitjana intentant crear un exèrcit modern, però no hi havia ni població per culpa de la pesta negra, ni hi havia tampoc diners, perquè s'havien tallat. Les ciutats sí que encara més o menys funcionaven, però amb les guerres que hi havien hagut constants durant gairebé 60 anys, no sé si arriba amb Pere el Cruel, Pere el Cerimoniós l'únic que podrà fer és intentar llogar mercenaris. Llogar mercenaris és molt car. Per tant, aquí també veiem el problema. Una cosa és tenir un exèrcit, per tenir un exèrcit modern ha de ser d'homes propis. Aquests homes propis han de sobrar d'algun lloc. Després de la pesta no sobrava ningú, no podia oferir-los uns sous que justifiquessin un grup d'almogàvers, per dir-ho així, però propis. Professionals, exacte. Sí, exacte. Ben finançats, això amb un sou. És el moment de la professionalització de l'exèrcit i no es farà, no es pot fer. La inèrcia farà que no es perdi. Clar, perquè això estem parlant segle XIV, oi? Sí, als finals del segle XIV, mitjans, sí. Mitjans segle XIV. Però aquí estava molt avançat el tema de l'Estat. Llavors, era el moment que s'havia de crear l'exèrcit modern, que vindrà al segle XV. Clar. Els danesos no ho fan fins al XVII. I que un apunt en aquest aspecte és justament en Pere el Cerimoniós el tema de la introducció de la pólvora i l'artilleria a la batalla de Barcelona. Un petit incís i ja està. Molt bé. Sí, no, i tant, perfecte. Que aquest és un altre punt important en els exèrcits moderns. Està molt bé això que diu en Pol, perquè un cop més o menys s'acaba la dinastia de Barcelona i comencem amb els primers Tres Tàmara, primer tenim un problema entre tenir aquests reis, que en realitat, si ens hi fixéssim bé, en realitat també venen de la dinastia de Barcelona, el que passa és que passats per Castella, perquè el Ferran I és fill d'una filla del Pere Cerimoniós, vull dir, tampoc no ens anem massa enllà. El que passa és que sí que venen d'allà, venen amb uns altres interessos, tot i que més o menys acaben agafant els que tindria tot el tema de les rutes comercials. Això sí, creant una cosa més imperial, que era aquest enfrontament que ens porta a la pirateria per part del nord d'Àfrica. Però el que tenim és que en aquell moment, amb Joan II, ja, quan anem ja amb en Joan II, hi ha la Guerra Civil. En la Guerra Civil, la burgesia de Barcelona, que estava, això que dèiem, més avançada que aquests llocs del nord d'Europa, no massa, però sí una mica més, perquè havien aprofitat tota la manufactura, coses de les fargues, etc., per posicionar-se. Que, de fet, la marina catalana es comença a construir, per exemple, abans que la holandesa. Vull dir, quan els holandesos comencen amb les rutes comercials i per tant, enfortir la seva marina, no comencen fins a finals del 16, a principi del 17. Vull dir que és quan nosaltres ja anem, clar, de caiguda, no? Sí, clar.
en el moment d'en Joan II el problema és el tema de la burgesia. Sí? La burgesia s'enfronta a Joan II, és el moment que la Generalitat, amb la baixa noblesa i la burgesia s'enfronten a Joan II i ens quedem amb aquesta burgesia tocada, diguéssim, fins al punt que no es recupera fins al segle XIX. Llavors, què passa? Cada cop que s'intenta muntar un exèrcit més modern, ho han de sufragar els reis. Els reis tampoc no és que tinguin massa tresor i la burgesia no pot aportar diners perquè han quedat reduïts. De fet, els que tenen diners són els pagesos rics, però clar, tenen uns altres interessos. No té res a veure amb la industrialització o manufacturització de coses ni amb les rutes comercials. Llavors, què passa? Que estem veient una pagesia burgesada, rica, que és la característica que encara a vegades es veu pel país, no? Exacte, té uns interessos més d'antic règim. Sí, exacte. De sobreposar-se als nobles que els hi volen cobrar rendes, però no del tema comercial. Per això ens trobem sempre amb aquests exèrcits, lleves d'aquestes que fan per només defensar el territori en cas d'atac. Això provoca que no hi hagi mai un exèrcit regular, sinó que sigui només puntual. Exacte. No hi ha un exèrcit que constantment s'està entrenant ni està participant en coses, sinó que quan hi ha no sé què, els criden a sometent, criden allò Princeps Nanque i tot això, però no es pot fer per altres coses. Llavors queda la cosa sempre deslligada d'una batalla amb una altra i això va fent que cada cop sigui com un exèrcit antic enfrontant-se a exèrcits més moderns. Cada vegada més moderns. No hi ha ni l'armament adequat, tot i que s'ha introduït la pólvora en la batalla aquesta de Barcelona, que dèiem Pol, i que es fabriquin pistoles a Ripoll o escopetes o coses així, diguéssim, trabucs, però no s'està utilitzant en el país. S'utilitza, això, a Dinamarca, si cal, o a no sé on, que sí que estan ja, llavors sí, creant aquests exèrcits. Llavors, clar, al segle XVI va molt d'això, i el XVII passa igual, i cada cop què passa? Que es van perdent més batalles, perquè llavors ja són contra els mateixos reis, sí, que ens agradi o no, són els que hi havien, i en canvi aquí no es crea res, no es crea cap cosa per protegir la població, perquè són coses puntuals, miquelets, que si la coronela, que si coses així, però són coses d'una ciutat o són coses de moments puntuals. Sense coordinació. Això que deia, 1714 ja és la fi de l'Estat, en el sentit aquest que dins el marc de tota la guerra europea, aquí, com sempre, o per primer cop ja fermament, no es va ni per lliure ni es va a fer l'Estat que es podia fer. Llavors, fins i tot quan es declaren certes repúbliques en certs moments, s'ha de cridar als exèrcits externs per veure si així s'aguanta. Clar, és tota una cosa molt només d'anar aguantant, amb aquests pagesos que els posem ara a les lleves, doncs podem fer aguantar la ciutat de Barcelona, però la resta ja cada cop menys, a València igualment. Bueno, cada vegada es ve diguem, es va acumulant el dèficit, no? Cada vegada és més gran. S'ha anat antiquant i al segle XIX, que la burgesia sí que ja fa realment una mica a la revolució industrial, res a veure amb el que hi hagi a Itàlia o ja no parlem del nord d'Europa, perquè, esclar, nosaltres si sempre ens comparem amb el que és Castella, doncs clar, allà hi ha pastors i no sé què, i aquí hi ha comerç i hi ha burgesia, no? Però clar, si nosaltres ens comparem amb un lloc més semblant aquí, com pot ser Itàlia, clar, a Itàlia sí que hi ha una industrialització realment important fins i tot en el moment aquest del XIX, perquè hi ha la unificació. Aquí no es fa cap unificació, aquí cada cop més dividits, ja hi tornem, allò que dèiem, si no es va tota la nació junta, cada cop és pitjor també, i és una cosa, el catalanisme polític del XIX, més culturalista i regionalista que cap cosa. Llavors,
falta aquesta tradició d'estat I de fet modern. això arriba fins L'estat avui. medieval sí que hi havia una tradició. Exacte. Llavors, dius, va, molt bé, el 19, dius, vinga, el 19 és que encara s'estan com conformant i tal, per anar veient, tinguent aquesta visió moderna. Però, clar, el que es va acabant també són el tema dels, fins i tot, de la gent, dels militars catalans, que hi puguin haver com Prim, o el general Batet, o tota aquesta gent, General Tristany. Són menys, sí, els generals carlins, però tornem-hi, són carlins, per tant són d'antic règim, per tant el seu exèrcit també és reclutant capellans i pagesos. Sí. Vull dir, clar, és l'últim exèrcit que es crea aquí, però és un exèrcit... Clar, llavors ens trobem que a principis del segle XX, que sí que hi podia haver hagut haver fet l'Estat, com passa a Irlanda, o fins i tot, encara que d'allò ens quedi lluny, la Revolució Russa i tot això, que s'industrialitza en la revolució aquella, no abans, allò era un imperi d'aquests tributaris. Però aquí es veuen aquestes mancances que dèiem del 19, es tornen a veure constantment amb la guerra del 36-39. És a dir, es crea una escola d'oficials, perquè no n'hi havien ja, no hi havia oficials. També hi havia el tema de l'escola de carrabiners, que en aquest cas l'avi de la Diana, en Pere Calders, també era un lloc que funcionava una mica en aquest sentit. Sí, una mica, perquè era tot molt... Una mica. Molt rudimentari. Sí. Molt. De fet, el problema en la guerra torna a ser el mateix. No anar junts i no decidir res. Clar, i quines conseqüències té això? Perquè aquí ja es veu molt clarament, no?, les conseqüències aquestes de no anar coordinats amb les illes... Coordinats, perdó. Sí. No, aquí torna a guanyar importància el regne sobre la mar, Mallorca. El que Jaume I diu tenir el regne aquell sobre la mar és guardar la costa catalana. I van, per exemple, un escamot d'estat català desembarca a Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera encara, diguéssim, estaven més o menys no ocupades pels feixistes, però Mallorca sí, perquè fan una escabatxina allà, i llavors hi va estat català amb unes barques i demanen que els hi portin municions. Des de la Generalitat, el que es farà, a part que després ja s'integrarà en directe a l'exèrcit de l'Est, en comptes de l'exèrcit de Catalunya, que era al principi, no els hi envien i a més es prohibeix des del govern castellà de la República d'enviar aquestes municions. Se'ls abandona, els hi diuen o torneu o us moriu aquí. Llavors, des de Mallorca és on sortien els avions. Clar, des de Mallorca és d'on sortien, on van sortir llavors tots els avions que bombardejaven a Barcelona, València, a Granollers i a Palamós. Es veu molt que no tenir les coses clares a nivell geoestratègic i de la nació, això és el primer cas gravíssim que patirà la població civil de bombardejos d'aquests massius. És el primer cop que es fa a tota Europa. No per terra, no anar a controlar aquesta franja que tenim tan petita entre la mar i Castella, també fa que divideixin el territori amb les dues parts aquestes i llavors, per tant, sigui més fàcil destruir València, posar la gent en camps de concentració, on hi cabien 3.000 persones, posar-n'hi 30.000 i que es morin tots de gana, estil castellà, això sempre. I després anar intentant entrar des de l'Ebre cap a la resta de Catalunya. Bueno, és l'error aquest de pensar en clau republicana, com si tots, com si fos possible els pobles ibèrics, quan en realitat del que es tractava era de la nació. Exacte, en clau regional, en clau de divisió administrativa en el marc espanyol, sí. No pensar en la nació et fa portar abans la columna Macià a Madrid o a Extremadura, que no està reforçant la frontera i muntar el teu exèrcit que et defensi això, perquè un moment d'inestabilitat et permet poder muntar, per exemple, el teu exèrcit, el teu estat, etc. Ells no.
la burgesia aquesta continua sent regionalista i continua no fent la feina de pensar, no? Clar, el tipus de coses històriques que tenim són aquests exèrcits antics, exèrcits feudals, que tenen coses bones, que en Ramon Muntaner, per exemple, tenim tot el tema de com funciona una bona armada, en el seu cas amb ballestes, però, és a dir, amb armament més aviat lleuger, que permeti moure's ràpid, que això jo crec que actualment també és certament interessant, perquè pots tenir coses pesades per la defensa, però també t'has de poder moure ràpid, i en aquest cas això ja sí que en el cas de posar un exèrcit més modern, això ja en Pol té més informació sobre aquest tema. Tot el tema tècnic, no? A més, el Pol és especialista en temes navals. Tot el tema tècnic, etc. Però, clar, i clar, evidentment, tal com són les coses i com va, doncs clar, també certes coses, no sé si relacionades potser amb el tema naval, però això de tenir, doncs, alguns avions, drons o coses per l'estil per donar cobertura als moviments navals o als moviments terrestres que hi pogués haver, perquè, clar, és car, etc., però potser d'alguna manera intel·ligent, estratègica i tal, suposo que alguna cosa es pot més o menys muntar. Aquí, però, hem fet un salt impressionant, no? Estàvem encara amb la mentalitat aquesta regionalista, que no hem acabat de... Vaja, venim d'un dèficit que hi ha al segle XX, quan tenim aquesta idea que hi havia una certa organitzacions paramilitars, ara ja no tenim ni això, no? Llavors, bueno, potser ara... És que hi ha una destrossa molt important, Sí. El 39 afecta a nivell demogràfic, ja us he explicat a vegades, no? Desapareix un 4% ben bé de la població, entre repressió interna, com gent que s'ha d'exiliar i fins i tot no tornen, etc. I a més llavors hi ha tota l'aportació que fan de moviments de persones cap aquí per desestabilitzar encara més. Sí, clar, evidentment. Sí, que també és un tema que... Això és un xoc que des de la mentalitat aquesta... Sí, i des de la mentalitat aquesta regionalista no es pot tractar. No és que no en sàpiguen, és que no es pot tractar així. No es vol ni concebre, vull dir, no es vol ni tan sols, que és un tema purament de pensar en mentalitat estatal i estratègica. No, perquè els hi fa por, tenen por. Llavors, fins en aquest, o sigui, amb tot aquest recorregut que acabes amb els drons, no? I pensant ja que és la part, diguem, més moderna, que segur que el Pol té tot el coneixement i això, però, entremig, què es podria fer? Perquè, clar, hem de començar amb la base, que és repensar un altre cop en clau de tota la nació. Llavors, Pol, tu ens has preparat unes diapositives per començar a veure quin és el marge que tindríem. Com hem de començar a fer aquest pensament? Perquè de pensament militar ja n'hi ha, anem mancats de tot, aquí ja ho sabem. Però n'hi ha, llavors tenim aquest llibre de política de defensa i estat propi, que tu, Pol, ets coautor. És, diguem, el llibre que tenim ara sobre una mínima política de defensa, però, clar, és en clau, doncs això, en clau de Catalunya només. Per tant, com comencem a fer el salt? I si vols ja pots començar amb el, no sé, fes com vulguis. Si vols fer una introducció i llavors per les diapositives... Sí, jo crec que les podem anar posant. En tot cas, com a introducció, crec que la manera de començar no és diferent com quan ho hem analitzat a la SEM, anàlisi a nivell del Principat. És a dir, anem al més bàsic. Ja abans de començar ja faig un advertiment, és a dir, jo no faré la llista de la carta als Reis ni la llista del Caprapa, com li voleu dir, sinó que crec que no hem d'anar per la foto finish, sinó centrar-nos a on som i què som. Per exemple, aquí tenim les diapositives. Comencem per la primera. Exacte, comencem per la primera. El tema del PIB. Tot això són fonts de les diferents organismes estadístics del govern del Principat, País Valencià i les Illes. Aleshores, evidentment, segur que el 2020 el PIB serà molt menor, però en tot cas, aquí tenim una idea del que som en xifres. Veiem que el total l'any passat arribava gairebé als 400.000 milions d'euros, que no és pas poca cosa si ho repartim entre els 11 milions i escaig de població que som. Bé,
Això és quelcom que s'ha de tenir en compte com a punt de partida. Exacte, aquí. Exacte. Aleshores, sí. Ports. El tema de ports. Per què agafo els ports? Perquè més enllà de la casuística del Principat, les Illes i el País Valencià, fins i tot si ens girem de cul els uns als altres, hi ha unes dades que segueixen estant aquí. Tot això, les dades que veieu aquí, si veieu, el de Teu és 20 equivalent units, que són els contenidors estandarditzats de transport, les tones de tonatge total de transport als ports, els vaixells i els passatgers. Això és per any, això és del 2019. Sí, tot això és consultable a cadascuna de les webs dels ports. En tot cas, tot això és un potencial de xifres, d'economia, que si el posem en un marc més del que deia al principi de on estem, en aquest cas a la Mediterrània, concretament la Mediterrània occidental, si comparem amb els ports de Marsella i Gènova, veiem que només sumant el sistema portuari que fan Barcelona i Tarragona, ja estem en unes xifres molt i molt similars. Són dades públiques obertes que pot consultar qualsevol persona. Tot això és consultable en 2 clics. Clar, que això és un dels punts importants, no? Per poder començar a fer aquesta política de defensa conjunta, que tenim, les dades hi són obertes. Sí, les dades hi són. És qüestió de començar a jugar amb aquestes dades i coordinar-nos entre nosaltres per fer el que ens explicaràs ara. Clar, més enllà d'això, que no us faré cap llista del Capravo, per dir-ho així, però sí el que s'ha de tenir és consciència del que som. I el que som em refereixo, en aquest cas, a xifres. Evidentment, no estic bescantant el tema de la llengua, ni molt menys, però el tema de les dades crues i avorrides, com puguin ser, és quelcom que s'ha de treballar i s'ha de tenir present. És que, de fet, va junt, perquè estem parlant de tot aquest eix mediterrani que agafa fins a l'antiga Occitània, no? I tot aquest tino té tota una història, uns vincles culturals, i, de fet, és una de les megaregions europees, no? De fet, avui estava mirant un article que va publicar ara fa poc el Richard Florida. L'eix Barcelona-Lió és la 6ª megaregió d'Europa i n'hi ha encara, no sé si fins a 12 o una cosa així. Vull dir que realment és molt important, mou molts diners i vincula tots uns territoris que tenen aquesta part d'aquest vincle cultural, històric, lingüístic, vull dir que llengua, identitat i les dades econòmiques és que van juntes, no? Vull dir, una cosa reforça l'altra. Sí, i el fet que competeixin i cooperin alhora no és tampoc res de nou, vull dir, no és pas estrany, també competíem a l'edat mitjana entre els diferents obres, però en tot cas són unes dades que estan allà i s'han de tenir presents. I alhora, si ens ho mirem des d'una perspectiva més a escala global, no deixem de ser, i en aquest cas estic parlant dels 3 territoris, un punt d'entrada marítim a Europa. Segurament els més ben posicionats aquí són Tarragona i Barcelona, però a veure que en el cas del creixement del Port de València de la primera dècada dels 2000 va venir en molt bona mesura de la manca d'espai del Port de Barcelona, que va permetre que, en el cas de València, que tenia molt més hinterland, per dir-ho així, poder-hi col·locar més espai per contenidors. És a dir, fins i tot si ens girem de cul els uns als altres, tenim aquí un seguit d'interessos comuns i alhora crec que també hem de tenir present, i aquí crec que podríem saltar la següent diapositiva, el tema del tràfic marítim. Ara he anat massa. Aquí, l'anterior. Digues. De mapes d'aquests, l'altre dia em vaig trobar uns quants que eren tant de coses aèries com de la protecció civil i tots agafen tot Catalunya. Val. Hosti, molt bé. Molt bé. Val. Això on ara? Els principals operadors... Això no sé d'on t'ho ha tret en Pol. Això és del Marine Traffic. Això és del... Sí. Aquest... NAR o una cosa així, surten els controladors aeris, també surt tot això. I remenant mapes per allà mateix vaig trobar-ne un de protecció civil, les freqüències de ràdio de protecció civil també utilitzen com a zona
Barcelona, València, Mallorca, tot junt. Molt bé, molt bé, molt bé. I aquest, el Marine Traffic, em sembla que és la base de dades més gran. Sí, és una eina que pots... Tots els vaixells que hi ha, tot el moviment és una... No tots, però el moviment de tràfic civil el pots seguir tot a efectes pràctics. En aquest cas, podem veure aquí, només vaig fer la selecció de vaixells de mercants, que són els verds, vaixells de tràfic de combustibles, que són els vermells, i de passatgers, els de blau. Això és una foto que podries fer qualsevol hora del dia, els 365 dies l'any. Aleshores, què vol dir això? És a dir, tens tot aquest tràfic, exacte, tens tot aquest tràfic marítim, que això, qualsevol que aspiri a ser un estat, evidentment, implica una part de responsabilitat. Quan tens tot això aquí, no te'n pots desentendre. S'ha de mantenir un ordre. Un ordre al mar, no? Bàsic. Clar, perquè si tu no fas això, vol dir que no ets un actor creïble. És més, si no tens plans per tal de fer-te càrrec d'això, vol dir que no ets un actor creïble. I, òbviament, ningú anirà a jugar-se als quartos per algú que no té cura d'aquestes coses. Més enllà del que pugui passar o no. És a dir, tu quan compres adquireixes una assegurança, esperes no haver-la de fer servir mai. No obstant, està bé tenir-la, no? Doncs en aquest cas ve a ser el mateix. Vull dir, si tu no tens plans per com mantenir el bon ordre al mar, doncs vol dir que no ets un actor seriós. No ets un algú que... Clar, i és quan et venen i estàs completament desprotegit, no? Clar, poden passar coses. Vull dir, després tu pots modular-ho d'una manera o d'una altra, però tu has de plantejar això. I més encara, des de la segona dècada dels 2000, la Mediterrània va començar a desestabilitzar-se. La possibilitat que hi haguessin problemes ha anat en augment. Per tant, encara més motiu, això s'ha de tenir en compte. I, de fet, aquesta mateixa imatge, si l'enfoquem una mica més, en cas quan entren al Marine Traffic, a més a la part de baix veurem tot el volum de tràfic que hi ha que va en direcció d'entrada o sortida per Gibraltar o en direcció cap a Suez o cap al Mar Negre. Totes aquestes rutes és quelcom que en el seu moment ens n'hem de fer càrrec de la part que ens correspongui, perquè una cosa són les aigües territorials, que són 12 milles marines, uns 20 quilòmetres. Després hi ha la zona contigua, que és en cas d'alguna emergència pots extendre-la a 12 milles més, mar endins. I després hi ha la part de zona econòmica exclusiva, que pot ser fins a 200 milles marines. Exacte, aquesta més a baix, sí. La zona econòmica exclusiva no és que sigui una zona on tu apliquis plenament la teva jurisdicció, però no obstant vol dir que tot un seguit d'activitats, com és la pesca o els recursos minerals fòssils, tu hi tens preeminència. Aleshores... Per tant, seria la part, diguem, d'ordre marítim soft, no? Protecció del medi marí, recursos, no? Per entendre'ns, soft, però que depèn de com es pot descardellar cap a coses... Sí. Clar, la qüestió és tenir una plataforma prèvia que tu has treballat en coordinació més enllà del marc autonòmic. Llavors, un cop tu tens treballat aquest tema a nivell de temes d'això que comentaves ara, de protecció de recursos o de... Després tu ja pots estendre-ho a altres àmbits, no? És un precedent, no? Un protocol, una estructura bàsica. Val, digues. Perdona. Clar, per exemple, si veiem el límit de la zona econòmica exclusiva amb el límit de l'estat francès, que sempre hi ha hagut disputa aquí, imaginem que en el seu moment es fes una proclamació i aquest tema no estigués treballat. És obvi, vaja, jo no en tinc cap dubte, que des de la República Francesa mirarien de tirar la ratlla tan avall com fos possible. Si no és una zona consolidada. Perdó. De fet, en el trànsit aeri que mirava l'altre dia, hi ha tota una franja, des de gairebé tocar Menorca fins a Sardenya, fins a l'Alguer,
que pertany a l'estat francès i a Marsella, el control aeri d'aquella zona. Que baixa molt, gairebé baixa fins al nord d'Àfrica. Vull dir que això que diu en Pol és claríssim. Vull dir, amb la zona marítima intentaran fer el mateix, diguéssim. Sí, clar. Sí, doncs això són un seguit d'elements que s'han de tenir treballats prèviament. I, òbviament, només pots exercir-los quan ets un estat, però això no és llicència per desentendre-te'n. És a dir, aquí hi ha, com passa, ja ho hem vist aquí al Principat, i bé, i en el cas dels partits independentistes al País Valencià i a les Illes, no conec que tinguin cap document fet sobre el tema. Però, en tot cas, això no és excusa per no treballar-ho. No, exacte. I algú s'hi ha de posar, no? I escolta'm, vull dir que és qüestió de començar, no? Però quan dius que això és un tema estatal i que no és una excusa per pensar-hi, però de fet sí que hi ha certes escletxes a nivell de tot aquest tema de protecció del medi, dels recursos marins, de la pesca, etc. Perquè, per exemple, a les Illes Fèroe, ells tenen, cada any fan diversos acords pel tema pesquer, amb Rússia, amb tot el cercle àrtic, amb Noruega, Canadà, vull dir que hi funcionen autònomament les Illes Fèroe. Ells tanquen aquests temes, que són... Per on podem començar nosaltres? Tenim marge per fer això? Com es podria, més enllà de començar a pensar-ho, hi ha marge? A veure, el marge que pugui donar l'estat espanyol, diguem que és bastant més petit que el que pugui donar el Regne de Dinamarca. Sabem que les Fèroe no estan en la mateixa situació que nosaltres, però... I, en tot cas, el que treballaria més és, d'una banda, el que es diu la consciència del domini marítim, en anglès el Maritime Domain Awareness, primer de tot, saber on estem incardinats i aquest seguit d'interessos comuns i a partir d'aquí anar-ho desenvolupant. És cert que amb el tema, per exemple, el mateix de la pesca, que a nivell mundial hi estem en un problema molt seriós de davallada de les captures i alhora de pol·lució i contaminació internacional de les aigües, tot això ja seria un element per treballar. I compte, que dius, què té a veure el tema de la pesca amb aspectes de defensa? Home, doncs, per començar, al Pacífic ens trobem el problema que, com que les aigües més properes de la Xina s'han anat esgotant els recursos alimentaris, els caladors, doncs cada 2 per 3 van enviant flotes enormes de 250 o més vaixells de pesca a altres zones i acaba en conflicte. Fa poc hem vist com una flota pesquera arriba fins a les aigües de l'Equador i la Marina equatoriana treia la seva flota per tal de pujar ordre. Sí. També passava a Somàlia, no? En aigües de Somàlia també hi havia tot de problemes. Somàlia va ser el problema. El problema va ser que allà va fer implosió el poc sistema estatal que hi hagués i a partir d'aquí doncs allò va ser un desori que va ser un pillatge. Exacte. D'aquí la importància que no hi hagi espais buits, perquè els buits sempre s'acaben omplint. Ja no entro fins i tot, fixeu-vos que no entro ni tan sols en el tema del terrorisme, però que no s'ha de descartar. El tema del jihadisme al nord de l'Àfrica hem vist que segueix ben viu. I, a veure, coses com el que va passar a Mumbai el 2008, l'atemptat que van entrar uns jihadistes procedents del Pakistan i amb tàctiques d'infanteria van estar-se ben bé quasi 3 dies i amb més d'un centenar de morts. A veure, diguem que no és per ser paranoics, però tampoc cal ser negligents. No, és això que dius de tapar forats, no? Vull dir, de no deixar cap forat per cobrir. I el tema de recursos pesquers, protecció dels recursos marins, etc., tot això és tapar un forat. I com més treballes... Clar, coses controlades. Clar, com més treballes les relacions comercials, en temes aquests de medi ambient, etc., més enllà de les teves fronteres, més traves tot un teixit que després això ja hi és i que, per tant, això és geopolítica també. Vull dir que, no sé, ho fa Israel al Pròxim Orient,
i també amb les infraestructures conjuntes amb la Xina pel tema del Belt and Road. Vull dir que tot això traves una sèrie d'unes estructures que després a nivell geopolític et posiciones i et vas... I tot el que puguem fer nosaltres més enllà de la frontera espanyola, francesa, és poder per nosaltres, no? Perquè quan això en un moment donat hi ha un conflicte, si tu tens una relació amb tota aquesta gent, és molt més difícil que ells diguin, se'n rentin les mans, no? Perquè hi ha uns interessos econòmics, hi ha uns interessos, no? Vull dir que em sembla que és molt rellevant tot això per començar a pensar aquest marc. Vols comentar alguna cosa més de les diapositives o deixo de compartir? No, jo en general el que... Sí, les diapositives ja ho tindríem. Jo en aquest aspecte el que recomano molt és això, mirar-se a qui vulgui treballar i conèixer més el tema, entrar això mateix, als anuaris estadístics dels ports i comparar, per exemple, el cas del sistema de Barcelona i Tarragona, perquè es complementen tots dos molt amb el de Marsella i el de Gènova. També mirar molt el tema dels moviments de tràfic marítim al Mediterrani Occidental. Crec que és prou instructiu. I alhora també el que comentava abans, el tema de les zones d'informació aèria. Els espais aèris a nivell mundial estan dividits en el que es diuen les regions d'informació aèria, que en anglès Flight Information Regions, FIR. Si poses FIR Barcelona, veurem que de sobte... Sí. Si poses això, de sobte t'apareix el mapa dels països catalans. Pam! És curiós, no? Veu el mapa de Catalunya, també veu amb protecció civil, també, fins i tot amb coses d'això, de l'estat espanyol, fins i tot amb això d'ENER, que és una cosa... Sí, totalment. Són els controladors aèris tant d'aeroports, com d'heliports, com de coses de drons. I tu pots clicar i et va fent tots els mapes amb totes les zones i tot sempre en referència a Barcelona, València i Mallorca. Tota l'estona és la gran àrea i llavors, clar, a sobre Mallorca fan una subzona d'aquestes perquè és un espai geoestratègicament molt important per controlar tot el Mediterrani occidental. Per això és molt perillós anar separats de tota la nació. S'ha de fer una cosa nacional, no pot ser una cosa regional, perquè llavors ens tirem pedres a la teulada. Sí. Totalment, sempre. Coordinació entre tot aquest, entre Catalunya, País Valencià, Illes, i llavors en el marc aquest de la Mediterrània occidental, que és tot aquest eix, Mediterrània, Occitània, i després fins i tot... Marsella, les illes del centre... Exacte, Montpeller, Lió... Perquè és el nostre marc natural de relacions històric, cultural, i fins i tot, havent-hi aquesta descoordinació, els mapes continuen i les estadístiques continuen demostrant any rere any que hi és. I que és una zona que mou molt volum econòmic, que hi ha una relació evident, que per tant ho hem d'aprofitar, no? Molt bé, no sé si voleu afegir alguna cosa més. Jo crec que com a introducció, per començar a pensar aquest marc mental fora de la cosa autonomista, per agafar tota la nació, jo crec que ja és un bon començament, no? Anna, volies dir alguna cosa? Jo volia fer una cita que vaig trobar l'altre dia, vull llegir-vos una cita d'en Soldevila. Molt bé. Que l'altre dia estava llegint coses per preparar-me tot això. I diu, si aquests regnes sabien, doncs, mantenir-se lligats estretament, com ho havien estat en aquesta lluita, la Guerra dels Dos Peres es refereix, i sabien així mateix vetllar perquè l'amenaça no esdevingués realitat per vies altres que la guerra, la perdurabilitat de llur vida pròpia estava fermament assegurada. Mentre estiguem junts, és molt difícil. L'única manera és intentar fonamental aquest pensament que puguem fer res. Exacte. Molt bé. Escolta, per acabar, voleu recomanar, tu ara citaves el Sol de Vila, això de quin... La història de Catalunya. Val, història de Catalunya del Sol de Vila. Molt bé. Vols recomanar alguna altra? La Guerra dels Dos Peres. Jo recomanaria que la gent llegís, diguéssim, més o menys seguit, les cartes de Mario Torres González, per coses més actuals, i Unitats de xoc d'en Pere Calders. Molt bé. Una mica per poder comparar dos aspectes diferents, no? I a la vegada veure
com en Pere Calders, com que escriu allò durant la guerra, escriu unitats de xoc, ha de fer servir un vocabulari que després, en el final, es matisa i s'entén perquè era tan diferent llegir en sales dient que no apareixien les metralladores i, en canvi, en Pere Calders anava dient que era magnífic tot allò dels carrabiners, però després al final ja ho explica, en realitat. Sí, això ho he escrit durant el moment i, per tant, no podia escriure segons què. També això que us deia d'en Ramon Muntaner és molt interessant per veure com funcionava un exèrcit medieval, però també per entendre la geoestratègia aquesta. Ja està, més o menys. Amb això, diguéssim, hi ha mil coses, I tu, Pol, què ens recomanes? Potser més ja de cosa tècnica? Jo, en general, més que en temàtica que la gent estimuli la curiositat, que entri a llocs com els que hem citat, al Marine Traffic, o a vegades fins i tot una cosa que pot semblar... De fet, és com un joc. Entres amb el Google Earth i comences a calcular distàncies amb les eines de mesurament i et trobes amb sorpreses. La geografia, així, en perspectiva pràctica, et dic, comences, és allò com les Pringles, que quan fas pop ja no hi sap, doncs en aquest aspecte... La geografia és destí, diuen, és el destí, no? Sí. Doncs, bàsicament, que la gent tafanegi, miri rebusqui dades i qualsevol dubte, doncs, a la SEM estem per respondre'ls, vull dir... Exacte. Desgraciadament tot està per fer, però, bueno, és a les nostres mans. Moltes gràcies, Pol i Anna, i a tots els que ens esteu escoltant. Això ha estat una primera introducció. A partir d'aquí, si la cosa va creixent, doncs estarem molt contents. Crec que és molt necessari. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Fins aviat.